La calor ha apretat de valent durant tot el cap de setmana amb una xafogor intensa a tota la franja litoral. Avui s'espera que les temperatures encara siguin molt elevades, fins i tot amb un lleuger repunt. Però l'onada de calor podria tenir les hores comptades i aquesta setmana podria arribar un canvi de temps que portés precipitacions. Unes pluges molt esperades, especialment al bosc i als camps, que pateixen una intensa sequera que ha fet elevar el risc d'incendi aquests dies fins a registres de rècord al país. Fins aquesta mitjanit seran vigents les severes restriccions que dicta el nivell 3 del Pla Alfa, on hi són inclosos els 6 municipis del Garraf. De fet, són 27 les comarques catalanes que tenen total o parcialment activat aquest nivell de màxim risc per foc. Una situació excepcional que podria canviar a partir de demà, on el nivell 3 es podria rebaixar a només 30 municipis i 3 espais naturals de l'Alt Baix Empordà. Tot i la millora meteorològica i del mapa del Pla Alfa, cal seguir extremant les precaucions. A partir de demà, sobretot a la costa, s'aniran normalitzant les temperatures i pujarà la humitat. Amb tot, les mínimes seguiran sent caloroses i cal tenir en compte l'estat en què es troba la vegetació després de setmanes de sequera. Davant aquesta situació de millora generalitzada, s'ha acordat no prorrogar les mesures restrictives més extraordinàries. Es mantindran les mesures de prevenció i de restricció pròpies del Pla Alfa en funció de la situació de cada municipi.